Bon dia. Une minute, un livre. Purgatori d'Andrea Marin, édition Slamagrana, 2018. 13 membres de la unité d'investigation des Mossos d'Esquadre de Balaguer investiguent les causes de l'assassinat d'un mossèn. Aquest s'ha ficat en assumptes no gaire catholiques. Però, ho era de veritat? Es tracta d'una novel·la negra apassionada i molt agradable de llegir. L'escriptura n'és normativa i els diàlegs dialectals es queden comprensibles i simples. Aquest llibre és un encant. Aprofiteu-ne.